La màquina de fer còpies de coses perdudes. Què faré? No serveixo per res! Navita, vols anar a fer un tom? Oh? És una llàstima quedar-se aquí tancat fent la migdiada quan a fora fa un temps tan bo. Navita! Què em deies, Doraemon, amic? Anem a jugar, va. Doraemon, gràcies per tot el que has fet per mi fins ara. El meu final s'acosta. Demà tornaré a treure un 0 a l'examen. Doncs quina novetat, oi? Perdona, era una broma. Amb aquestes notes segur que no passaré de la primària. I per què no estudies més per no treure tants zeros? De totes maneres, avui no estic preocupat per l'escola, sinó pel que em dirà la mare. I per què et preocupa ara això? Resulta que he perdut una cosa seva mentre presumia davant de la Shizuka. Què? Per la mare, l'anell de platí és més important que la seva vida. Ara ja el deu estar buscant. Aquí no! No el trobo! Estic segur que ho acabaré confessant i s'enfadarà tant que em farà fora de casa. I em perdré i em moriré sol, és el final. No exageres una mica? Com pots dir que exagero? Esclar, tu estàs tranquil perquè no et passarà res. Ara ho veig clar, tant se te'n dona que em mori. Oh, Buda totpoderós! Em sembla que li hauria de donar un cop de mà, pobre nen. Què és això? Fa còpies de coses perdudes. Preparat? Ara has de mirar de recordar la forma de l'anell que has perdut. L'anell com era? Com era? No me'n recordo. Com era? Ja està! Això és fabulós! Ara mateix li torno! Ara ja podràs estudiar tranquil, Nobita. Gràcies! Gràcies, Doraemon. Gràcies a tu, la mare ja no em renyarà. Per cert, de quines coses pot fer còpia aquesta màquina? De tot, si en recordes la forma. Que bé! Deixa-me-la una estona. Vull reproduir 5 cèntims que vaig perdre l'altre dia. 5 cèntims, 5 cèntims, 5 cèntims... Han sortit! Han sortit! Monedeta maca! Tornar-te a trobar és com un somni. Fantàstic. I ara anem per un bitllet de 5 iens. Va, un bitlletet. Escolta, no surt! Quants diners vas perdre? Digues la veritat. Ara mateix no me'n recordo de quan era exactament, però me la deixes? T'hauries de posar a estudiar en comptes de perdre miserablement el temps! No t'enfadis, encara que estudies molt avui, ja no sóc a temps d'aprovar l'examen de demà. Que no ho veus, que és impossible. Au, vés a pastar fam. Perdona, Doraemon, no t'enfadis. A veure què més he perdut últimament... Ah, sí! L'avió que em va prendre engegant l'any passat. Ha aparegut! Miraré de recuperar tot el que he perdut fins ara. Quants records em porten totes aquestes joguines? Aquest era el meu biberó preferit. Els de la guarderia es burlaven de mi i em deien que era massa gran per anar amb biberons. El gust de la goma de la tetina em recorda tantes coses agradables. Llavors sí que era feliç. No havia d'estar estudiant tot el sant dia. M'agradaria poder tornar a aquell temps. Nobita! Nobita, ja és bo recordar el passat, però no et sembla que has començat una mica massa jove? En comptes de pensar en el passat, hauries de pensar en el demà i buscar-te un bon futur. El futur? Deixa'm tranquil. A més, el meu futur no serà bo igualment. Oi, Doraemon? No, no ho serà. Fa mal fet. Hauria de confiar més en ell mateix. M'agradaria ser un nen tota la vida. És el saltamartí que em va regalar l'àvia. L'àvia era tan maca. Recordo que un cop vaig caure al jardí i em vaig posar a plorar. Mira, el saltamartí s'ha aixecat sol. Tu també podries fer com ell, Nobita, no t'ho sembla? Àvia, no t'hauries
t'hauries d'aixecar del llit, estàs malalta. Patia perquè et sentia plorar. No podia dormir. Perdona'm. Fixa't en aquest saltamartí. Per més cops que caigui, sempre es torna a aixecar sol i sense plorar. Tu hauries de fer igual, Novita. Em faràs molt contenta si et tornes un nen fort que se sap aixecar sol cada cop que cau i que no plora. Cada cop que caigui, m'aixecaré sol, t'ho prometo. Àvia, et demano perdó per plorar quan caic. A partir d'ara m'aixecaré sol i encara que estic segur que tornaré a caure molts cops, t'asseguro que m'aixecaré. No et preocupis per mi, àvia. Seré fort. Ah! Novita, no estiguis trist i vine a patinar. Que caic! No facis soroll, Doraemon! Estic estudiant! De què està veient visions?